M'agrada molt, Marc. Moltes gràcies. És molt bonic. De res, t'ho devia des del teu aniversari. Anem a fer un bany? No puc, mon pare m'està esperant. Tenim una regata, avui al matí, i l'he d'ajudar a preparar el vaixell. Està obsessionat per guanyar. Per cert, diu que et vol conèixer. No és bona idea. I si no li agrado? Impossible. A més, jo vull conèixer la teva família. Fa 2 anys que sortim i encara no sé ni on vius. Quedem demà aquí a la mateixa hora? D'acord, com vulguis. Bona sort a la regata! Gràcies, fins demà. Andrea! Ei, senyor Coll, què hi fa aquí a la platja? El mateix que tu, gaudir de les vacances. O et penses que els profes de l'Insti no ens agrada la platja? Suposo que sí. No et pensis que t'espiava, però he vist que et submergies per agafar alguna cosa. Sí, he trobat això. Ei, deixa-m'ho veure. Creu que és antic de veritat? Realment ho sembla. De fet, la ciutat grecorromana és aquí mateix i tota aquesta zona és plena de restes arqueològiques per descobrir. Què pot ser? No n'estic segur. Podria tractar-se d'un Lars, protector de les domus. I això és? Un déu menor de l'època romana, un protector de la llar i la família. Però no n'estic segur, no hi entenc massa. De debò? Que curiós, quan l'he trobat he pensat que em duria bona sort. M'ha ajudat a recuperar el braçalet al fons del mar. Deixes fer-li una foto? Investigaré a veure si trobo alguna cosa. També conec a un expert en arqueologia. Ja et diré alguna cosa a través del correu de l'Insti. Vale. Ei, has estat de sort. Ja m'agradaria a mi trobar una peça així. I
sobretot no la perdis, Andrea, podria ser valuosa. Sí, no pateixi. A partir d'ara serà el meu amulet de la sort. Estem en contacte. Adéu i gràcies, senyor Coll. Adéu, Sara. Hola, Andrea! Vas cap a la feina? Sí, no em puc fer tard. Ahir era el meu segon dia i em vaig a dormir. Per arribar mitja hora tard, en Paco em va fotre a bronca davant de tothom i ho vaig passar fatal. No et queixis, almenys tu tens feina, jo ni això. Si hi ha algun lloc, pensa en mi, d'acord? Sí, no et preocupis, ja li vaig comentar, però de moment diu que no pot. Bueno, jo estic disponible. No et preocupis, quan pugui t'enxufo, almenys tindré algú que em faci costat. Moltes gràcies, Sara. Adéu, Andrea! Ens veiem. Adéu. Adéu! Hola. Hola, maca. Com està la teva mare? Bé, anar fent. M'ha donat molts records per vostè i m'ha dit que li doni les gràcies pels albercocs de l'altre dia. Ah, eren bons, eh? Millor que els del súper. Bueno. Mira, t'he preparat dues bosses. Hi ha llet, arròs, tonyina, una mica de tot. Moltes gràcies. Ja podràs amb tot això? Sí, ja estic acostumada. Molt bé. Merci. Adéu, Carme. Adéu. Andrea, li has de dir al teu germà que és tan alt i gros que te vingui a ajudar. Sí, ja tens raó. Adéu. Adéu. Hola, Andrea. Hola. Héctor. Per què has tardat tant? El banc d'aliments està a 5 minuts d'aquí. M'ajudes? Això pesa molt. Abans he anat a fer un bany i de tornada quasi m'atropella un camió. Si tens pressa hi vas tu mateix. Vale. No sóc la criada de la casa.
Avui està alterada, Gilgamés. Hola. Hola, Andrea. Que has anat a buscar... Sí, li acabo de donar a l'Héctor. Que li has donat records a... Sí, vaig a l'altra a l'habitació. Ja li deien en Gilgamés. Avui té les hormones alterades. Deixa-la estar. No veus que no li agrada anar a pidolar menjar? Quina vergonya, quina vergonya. Com vol que li presenti a la meva família? Si d'aquí poc no tindrem ni un sostre on aixoplugar-nos. Hola, Marc. Aquesta és la meva família. Vivim aquí sota un pont. Sempre que vulgueu podeu venir a visitar-nos amb el vostre iot. Què preferiu per dinar? Arròs amb llauna de tonyina o macarrons amb tonyina de llauna? Sí, segur que li agrada al teu pare. Oi que sí, senyor protector de la llar? Però per vosaltres, que teniu una empresa a Barcelona, una casa d'estiueig al poble i un valer, tot és més fàcil. Aquesta vegada guanyarem. Espavila que pujarem al carro, va. Va, dóna'm pressa. Deixa estar l'aigua. Sí, ja vaig. Va, Marc, puja al carro. Puja al carro. Què ha passat? Estàs bé? Sí, papa. Ho sento. Quina merda, ja hem tornat a perdre. Però tu m'ajudaràs, oi que sí? A partir d'ara tot anirà millor. Tu protegiràs la nostra llar. Ho sento, mama. És que quan he sortit del banc dels aliments m'han vist unes companyes de l'INSTI i... No t'has de disculpar, això és dur per tothom. Per tu, per mi, pel teu germà, tot i que de vegades es faci el suec. Ei, us estic sentint. Tu creus que puc sortir al carrer amb aquestes Converse? Filla, fa 9 mesos que no paguem la hipoteca de la casa i l'Ajuntament no ens ha hagut de pagar l'últim rebut de la llum. Si no, no tindríem on enxufar la nevera, ni la cuina, ni res de res. Així que ara mateix no tenim més remei que acceptar les ajudes que ens donin. Sí, ja ho sé. Mira, et volia ensenyar això. Ho he trobat mentre estava nedant avui a la platja. Oh, és preciosa i a més sembla autèntica. El professor Coll, el de mates, m'ha dit que podia ser un antic déu defensor de la casa. Un déu protector? Això sí que ens aniria bé. Qui deu ser ara? Ja l'agafo. Sí, hola? Hola, qui és l'Andrea? Ara te la passo, guapa. És la Sara. Passa-me-la, avui hem estat parlant.
Hola, Sara. No em diguis que tens feina per mi. De fet, sí. Quan he arribat a la feina m'he començat a trobar malament. Tinc un mal de ventre horrible i he de marxar ara mateix. Així que, si vols, pots ocupar el meu lloc avui. Sí? Ai, sento que sigui en aquestes condicions. Però moltes gràcies. Sí, sisplau, jo marxo a casa, o potser al metge. Em trobo fatal i no sé de què pot ser. Li dic al Paco que vens? Sí, ara agafo la bici i vinc. Si ho fas bé, igual ja se't queda per la temporada. Gràcies, Andrea, ens veiem. Gràcies a tu, Sara. Recupera't. Adéu. T'he dit que aquesta figureta portava sort. M'acaba de trucar la Sara que té feina per mi i just aquest matí estàvem parlant d'això. A veure si li haurem de fer un altar aquí a casa al teu déu romà. Però val més així, necessitem tota l'ajuda que caigui, tant si és terrenal com divina. Au, vés, que la feina et reclama. Vaig a preparar-me. Molt bé. Vaig cap allà. Bona sort, filla. Gràcies. I no la caguis. Si tot va bé, avui quan surti de la feina te compraré un casset de ser. Vols dir que en trobaràs un de tan còmode i tan airejat? Adéu. Doctor Strange? It's Albert Coy from La Scala. Ah, Dr. Cole, my good friend. How are you? Fine, thanks. I need your help and experience. A student from my high school. She has found an ancient small figure under the sea by the Emporium ruins. I think that it was a god protector of home, but I'm not finding anything similar on the internet. Might you help me? Yes, of course. If you can send me a picture, I will see if I can help. Thank you very much, Dr. Strange. I send it to you immediately. See you soon. Okay. See you soon. Goodbye.
La senyora Blanca Gell? Jo mateixa. Eduard Garriga, del seu banc, per servir-la. Endavant, sisplau. Bon dia. Això és el que hi ha. Només han pagat el 46% de la hipoteca i tenen pendent de pagament els 9 darrers rebuts. Fa 3 anys que no trobo feina. D'on vol que et tregui els diners per pagar? Però aquest era un risc que vostès coneixien quan van signar el contracte amb nosaltres. Per tant, l'entitat que represento té ara mateix, per llei, la propietat de la casa que en aquests moments ocupen. Tenen dues opcions: signar la cessió i buscar un lloc on allotjar-se fins que puguin reemprendre una vida laboral normalitzada, o bé anar pels advocats i acabar probablement amb una ordre de desnonament per part del jutge, amb la conseqüent i vergonyosa intervenció policial si s'obstinen a no abandonar voluntàriament l'edifici. Situació realment desagradable en un poble on tothom es coneix. No puc seguir escoltant aquesta merda. No tenen dret a fer-nos fora de casa. On he de signar? Aquí, aquí i aquí. Cregui'm que fa el correcte. Però estàs segura, mama? No, no ho estic. Creu que tinc alguna possibilitat si anem a judici? Tenen tot el pes de la llei en contra. Només si haguessin cobert la meitat de la hipoteca, podrien aconseguir que no els fessin fora. Tot i continuar endeudats. Però aquest no és el seu cas. No vull que ens facin fora de casa com si fossin uns delinqüents. L'Andrea no podria suportar. Ja trobarem un altre lloc on puguem anar. Sisplau, Déu de la llar, ajuda'ns. Sé que pots fer-ho. Fes fora aquest intrus de casa nostra. No permetis que ens tregui la casa. Sisplau, lliura'ns d'ell. Vés a trucar a urgències, ràpid! Ja vaig. Oh, Déu meu. Molt bé, gràcies. Diuen que l'ambulància surt ara mateix. No cal que corrin. Sí? Ho sento, mama. Vaig cap a l'habitació. Ni que hagués fet res. Què he fet?
És mort? Tu què et sembla? Déu meu, apiata't de la seva ànima. Ja estan aquí. Andrea! Dr. Strange, good morning. Have you some news about the small figure? Yes, I have good news, and it is very interesting. It was not a Roman god, it is far more ancient. It is from the Egyptian period. Its name is Bes, and it is very unusual to find one. And now, my friend, I want to ask a favor from you. que la teva figura no és allò que et vaig dir. És molt més antiga. Anava a llançar-lo. No ho facis. Sembla ser que és d'origen egipci. Es tracta d'un déu menor que podia protegir persones i eliminar els seus enemics. Tot és pura superstició d'aquells temps.
però resulta que és una peça buscada. No crec que sigui cap fantasia. Acabem de provocar la mort d'un home. Un moment! Què has vingut a fer aquí? Vés en compte! Hi ha molta alçada darrere teu. Tant de bo no l'hagués trobat mai. Escolta, no facis cap bestiesa. Acabo de parlar amb un expert en història antiga. Exprofessor a Oxford i col·leccionista. M'ha dit que està disposat a pagar molts de diners per la teva troballa. I quants són molts de diners? 1.000 o 2.000 euros? No, molt més. 150 o 200.000. Estarà de broma? Potser més i tot. Seria una bestiesa llançar-la, creu-me. La compraria ara mateix? Tan aviat com tu vulguis. Per tot el penya-segat, sisplau. No tens vertigen? 150 o 200.000 euros. No m'ho hauria imaginat mai. Tranquil, profe, no tinc vertigen. Tu potser no, però jo sí. No saps com m'estaves fent patir. Gràcies, senyor Coll. Acaba de salvar la nostra família. No entenc què vols dir. Acompanyi'm a casa i l'explicaré tot. Encara no entenc per què ens va pagar tants diners si li ha acabat donant al museu. El patrimoni cultural d'estar a l'abast de tothom. No ha amagat en mans de particulars. A més, em sembla que aquest teu et va triar a tu i no al revés, com tu pensaves. Li has cagut en gràcia. I t'ha volgut fer un help. Sigui com sigui, vostè i l'estatueta ens han salvat. Well, my friends, why don't we visit this town of yours, so beautiful? It's a good idea. Sí, que tu ja començo a lligar-me. Sí que ho puc posar. That's all in something better every day. Anem sortint, no sé què farem. Hola, Marc. Andrea? On t'havies ficat? Fa dies que no sé res de tu. Vols venir a dinar amb la meva família i uns amics? Amb la teva família? De debò? Puc dur el pare? Avui està de molt bon humor. Ahir per fi va guanyar una regata. On quedem? Encara no ho sé, però serà a prop d'Empúries. D'acord, quan ho sàpigues m'envies un whats. Vinga, fins ara. Vale, adéu, t'estimo. I jo. M'ha dit t'estimo. En qui parlaves? Adéu, Bes. Has estat el meu protector i has canviat la nostra vida. Gràcies.